El rei del gran imperi espanyol havia mort sense descendència i ara la corona tenia dos pretendents. Felip de Borbó, francès, partidari de centralitzar el poder. Carles d'Àustria, vienès, respectuós amb les institucions de cada país. Felip va tenir el suport de França. Carles es va liar amb Gran Bretanya, Holanda i Portugal. Va ser una guerra europea. I a Espanya va ser la guerra de successió. Els territoris de la corona d'Aragó es van posar al costat de Carles per defensar les seves constitucions. Però van perdre la guerra. I el nou rei, Felip V, va imposar el seu poder absolut, va construir un sol estat amb una sola nació. Però les coses no van sortir ben bé com estaven previstes. Avui no és dia de concert, però no hi fa res. Només hem vingut a recordar. Volem rememorar la gala que va inaugurar la temporada l'any 1893. Fa més de 100 anys, i ens hi ajudarà l'expert més televisiu. Benvingut al Gran Teatre del Liceu. Doncs moltes gràcies. Fa una mica de patxoca, no? Doncs... Deu ser un habitual d'aquí, Sí, una miqueta sí, eh? Però aviam, jo el que vull és que t'acomodis just aquí. Fila 13, fila 13. Sí, no et preocupis que no passa res. Butaca 24. 24, 22, 24. Aquí. Just aquí, seu aquí. Sec aquí? Seu aquí que t'explicaré una coseta. I aquí què va passar? Bueno, aquí què va passar. Primer ens hem de situar. 7 de novembre de 1893. 1893. Exacte. I estava sonant... Això era la gala d'inauguració... Era la gala d'inauguració de la temporada del Gran Teatre del Liceu, 93-94. I estava sonant això d'aquí. Molt conegut. Que et deu sonar, eh? Molt, però no sé què és. Això és l'obertura del Guillem Tell, de Rossini. Sí. I això és l'òpera amb què van inaugurar la temporada aquell any. Exactament. Això estava, t'has d'imaginar, la sala plena, nit d'inauguració. I a més tot de senyors de clar, la moment, gran burgesia de Barcelona. En aquell moment el teatre s'havia convertit una miqueta en un reducte. Aquí baix, no els pisos alts. Els pisos alts era una altra cosa. El quart, el cinquè pis era una altra cosa. Però aquí baix, això s'havia convertit una miqueta en un reducte de la gent, diguéssim, de l'aristocràcia de Barcelona. Dels rics. Exacte, no? Doncs, què va passar? Doncs va passar que va, el primer acte va anar tot molt bé, tothom estava molt content, comença el segon acte, i quan comença el segon acte, comença l'ària de la soprano, que és aquesta, que fa així, d'aquesta manera... Això no és tan conegut. No, això no és tan conegut, però és molt maco, molt maco. Aleshores, què passa? Just quan acaba aquesta ària tan preciosa i comença el duet amb el tenor, just aquí on estàs tu assegut, per això t'he fet seure aquí, des del quart pis allà dalt, va caure la bomba, la famosíssima bomba del Liceu. Santiago Salvador va tirar la seva primera bomba, bomba Orsini, que es deia, i va caure just aquí. Just on estàs? Això hauria de ser una carnisseria, això. Una carnisseria total. Van morir fins a 20 persones. I una vegada després de tirar la primera bomba, va tirar la segona. La segona, però, amb tanta sort... Perdona que t'ho digui en aquests termes, però amb tanta sort que va caure just a sobre d'una faldilla d'una de les dones que havia mort amb la primera bomba. Aleshores, la segona bomba no va esclatar, va anar rodolant per aquí terra, i aleshores ja et pots imaginar el caos que es va formar, tothom corrent... Bona part d'aquells morts els van enterrar al cementiri de Montjuïc, que s'havia acabat d'inaugurar.
I a partir de llavors, aquest cementiri es va anar omplint de gent que va morir abans d'hora, d'una manera violenta. I és que durant molts anys, Barcelona va ser la ciutat de les bombes. Bombes dels revolucionaris, bombes dels patrons, bombes de l'aviació alemanya, bombes des de Montjuïc. I de tomba en tomba, podríem resseguir la història de la violència a Catalunya. En aquest panteó fins i tot hi van esculpir una bomba Orsini, que és exactament el mateix tipus de bomba que va esclatar en aquell atemptat de Liceu. I per cert, que l'autor de l'atemptat, que era un anarquista revolucionari, el van detenir, jutjar, condemnar i executar, i qui sap, potser està enterrat en aquest mateix cementiri. Avui parlarem de la violència, d'aquesta violència que, mal que ens pesi, ha estat omnipresent en els últims 3 segles de història. I de què ha servit? Potser, mirant enrere, n'aprendrem alguna cosa. Avui, a 300, la violència. La casa que pedreguen és la del capità general. Seguint instruccions del rei, els militars han ordenat que 2.500 catalans s'enrolin a l'exèrcit. Per triar-los, faran un sorteig obligatori entre tots els joves. Aquests dies, a Barcelona, per qualsevol cosa esclaten conflictes. Els veïns han de conviure amb els soldats que ocupen la ciutat i les relacions no sempre són bones. Aquests aldarulls tampoc no sorprenien gaire l'administració espanyola. Mireu què en deia dels catalans aquest informe. La infidelidad al soberano, la falta de obediencia a sus órdenes, el desacato a sus personas, sus ministros y sus tropas, la falta de respeto a lo sagrado, la inhumanidad, la crueldad y, en fin, los desórdenes que traen alborotos, motines, sublevaciones y rebeliones. I tot això, segons diu aquí, perquè el carácter y genio de estos nacionales consiste en un amor ciego y desmedido por la libertad, por la independencia y por la novedad. Y afegeix, porque jamás olvidarán los privilegios que perdieron. Tot això ho escriu el general Pedro de Lucuce, que va ser un dels generals més prestigiosos del segle XVIII a Espanya, que estava destinat al cos d'enginyers de Barcelona, i això es titula Precauciones contra alborotos, motines y rebeliones en esta plaza de Barcelona. I tot el document mostra les tensions en què vivia la ciutat sota el regnat de Carles III. I justament, enmig d'aquestes tensions, va esclatar la primera revolta per les Quintes. Aquesta és la campana Santa Eulàlia, que és la que marca les hores, i la que marca els quarts és aquella d'allà, que és la famosa campana Honorata, aquí al campanar de la catedral de Barcelona. I justament aquí comença la nostra primera història d'avui. Mireu, ara la ciutat s'estén per tot arreu, però al segle XVIII tothom vivia dins de les muralles, que més o menys marcaven aquesta línia d'aquí. I la ciutat estava vigilada per dues grans fortaleses. Una, la fortalesa de la Ciutadella, que ara no existeix, i que estava on ara hi ha el parc de la Ciutadella, allà, i el castell de Montjuïc, que aquest encara existeix. Doncs bé, aquella Barcelona, el 1773, va viure una revolta en tota regla. I el tret de sortida el va marcar aquest campanar. Però no ens avancem. Falten pocs dies per al sorteig de les Quintes. Els que surtin escollits s'hauran de passar 8 anys a l'exèrcit. I en aquest clima tens, cada nit grups de joves esquiven els guàrdies i enganxen cartells contra el reclutament forçós. L'endemà al matí, els soldats desenganxen aquells cartells i així durant dies i nits, sense parar. Com eren aquells cartells? Aquells cartells eren, no se n'han conservat, però sí que se n'han conservat de posteriors, com aquests d'aquí que tenim, que tot i que són de l'any 1808, mira aquest d'aquí,
Doncs aquells durien tenir una forma semblant. Clar, són textos molt més llargs són textos, que el que faríem avui, no? Clar, avui no anaven a fer una pintada, no anaven amb, o sigui, que anaven a enganxar un text que la gent pogués llegir, pogués veure. El que sí que hem... que es conserven per això són aquestes cançons. Sí, no? sí. Les cançons populars. Sí, són cançons que relaten posteriorment els fets que han passat, no? Llegeix-me alguna. N'hi ha molts fragments, mira, que farem aquest d'aquí. L'opregó de Carles Viva, de Palacio, va baixar. Tot lo poble, al migdia, de tot cor, lo saludà. Viva el rei i sempre viva, clamava la gran ciutat. La Quinta no la volia, sí servir-lo de bon grat. És curiós aquesta dissociació que es fa també entre el rei i els dolents, no? Que són els membres del govern que han imposat aquestes mesures. Sí, que això diguem-ne no és una cançó contra el rei. Si no, és dir, el rei el volem, el que no volem és que són les decisions que s'adopten que ens perjudiquen. Com la Quinta i com moltes d'altres. Davant d'aquella situació, les autoritats locals de Barcelona van enviar al rei aquest document. Li explicaven que abans del 1714, Catalunya no havia tingut mai exèrcit regular i que fins llavors els catalans només estaven obligats a agafar les armes per defensar el seu territori, el Principat, i d'aquí venia aquell refús. I al final, per tots aquests motius, les autoritats demanaven al rei que anul·lés aquell sorteig. I el rei els va fer cas? Doncs no. El sorteig ja està decidit. I és ara quan entra en joc la campana honorata. Quatre joves pugen al campanar de la catedral per fer-la sonar. I toquen a Sometent. Les altres campanes de Barcelona s'apunten al concert i comença una batalla campal. El descontrol s'estén per la ciutat. Grups de joves que venen de fora de Barcelona intenten entrar-hi per afegir-se a la protesta, però els soldats els barren el pas. Els joves ataquen amb pedres i els soldats responen amb trets. Al cap d'uns minuts, hi ha 5 morts i 11 ferits. Al final, al Portal Nou s'hi van ajuntar unes 6.000 persones. I malgrat els morts i els detinguts, els joves van aconseguir el seu propòsit. Es va fer un sorteig de mentida i a l'exèrcit només s'hi van apuntar els voluntaris. Però la història encara té un altre final. Es veu que l'enrabiada del rei Carles va ser memorable. I com que no sabia contra qui carregar, va ordenar que despengessin la campana honorata i que la funguessin. Per això, la campana que hi ha avui no és la mateixa que el segle XVIII, és una reproducció que es va fer 100 anys més tard. No hi ha una tradició a Catalunya de que els joves anessin a l'exèrcit. En principi, l'exèrcit no existia i l'exèrcit s'imposa com una realitat d'ocupació a partir del 1714. Sempre hi ha hagut un rebuig a integrar-se a un sistema d'enquadrament que ha estat allunyat de la tradició de defensa del país. La segona història comença en plena guerra carlina, una d'aquelles guerres que tot l'estat van enfrontar liberals i tradicionalistes carlins. Uns milicians liberals han caigut a mans d'una partida de soldats carlins, manada per aquest frare. Primer els han apallissat i ara els executen. Aquell malparit encara es viu! I aquest és el primer acte d'una de les bullangues més sonades del segle. Quan la notícia de la matança va arribar a Reus, la gent es va revoltar. Van cremar 2 convents i van matar 21 frares. I mentre tot això passava a Reus, a Barcelona, la gent estava pendent d'una altra carnisseria. En
En aquella època, a Barcelona hi havia molta afició als toros. Durant molts anys havien estat prohibits a tot Espanya perquè es considerava un espectacle massa brutal. Penseu que els cavalls dels picadors anaven sense protecció i quan el toro els embestia, els rebentava. De fet, diuen que en cada corrida podien morir dos o tres cavalls, a part dels toros. Però en aquell 1835 els toros tornaven a ser legals i pocs dies després de la matança de Reus hi havia corrida a Barcelona. La plaça de Barcelona era a la Barceloneta. Era una plaça que es deia del Torín i era una plaça, si fa no fa, senzilla, com aquesta de Ceret, però amb un públic tan entusiasta. Doncs bé, aquell 25 de juliol del 1835, dia de Sant Jaume, a la plaça del Torín va començar la corrida. Els toros no van sortir gaire bons i la gent va començar a perdre la paciència. I en aquell moment va arribar la notícia de la matança de Reus perpetrada per una partida de carlins. La indignació va ser majúscula. En una ciutat tan liberal com Barcelona, allò era el que faltava pel dur. Quan el cinquè toro també va sortir manso, la gent va començar a tirar les cadires a la plaça, van baixar a la plaça, van matar el pobre animal, el van lligar per les banyes i van sortir en tromba arrossegant-lo per tota la ciutat. Els revoltats barcelonins van seguir l'exemple dels de Reus. Van començar a cremar esglésies i convents al crit de «Morin los caps pelats», en referència a monjos i capellans. Ningú no els va aturar, perquè justament aquells dies la guarnició militar era de campanya fora de la ciutat. I a més, l'església tenia tan mala fama que la resta de la població no s'ho mirava pas amb mals ulls. I així va començar aquella bullanga del 1835. Una bullanga era això, un episodi espontani, violent, de queixa i protestes populars. Però aquella va ser tan impressionant que encara avui hi ha gent que recorda una cançó que justament va néixer en aquell moment. I que deia així. Deia, el dia de Sant Jaume de l'any 35 hi va haver gran gresca a la plaça del Torín. Van sortir 7 toros, tots van ser dolents. Això va ser la causa de cremar els convents. Com que les tropes estaven fora de Barcelona, per reprimir la bullanga, el capità general hi va enviar un destacament. El dirigia el seu ajudant, un tal general Bassa. En Bassa és un home arrogant, acostumat a aquestes situacions. Acaba d'arribar a capitania i està convençut que farà doblegar els revoltats, però no sap pas què li espera. La vida del general Bassa s'ha acabat en sec, però no pas la seva desgràcia. Ja l'hi ha fotut! Ja l'hi ha fotut! Van agafar el cos del general i el van llançar pel balcó. El van arrossegar per la Rambla i, en acabat, el van cremar en una foguera. Després d'incendiar uns quants convents més, van assaltar la fàbrica Bona Plata, la primera indústria de vapor de Barcelona. I també la van cremar. Quan el capità general va arribar a Barcelona amb el gruix de les tropes, va reprimir la revolta amb duresa i va fer executar 6 revoltats. La ciutat es va calmar, però només durant uns quants mesos, perquè les bullangues es van repetir durant molts anys. Probablement per la doble condició d'una societat molt complexa, que està en procés de canvi, modernitzant-se, industrialitzant-se, i també un estat que no respon gaire a aquestes necessitats, perquè les necessitats predominants a nivell d'Espanya són unes altres. És a dir, la comprensió del conflicte social a Catalunya per part d'una autoritat que és sempre lluny és precària, és insuficient des del meu punt de vista. Gairebé sempre cometen errors, i errors d'importància. De manera que la societat és conflictiva, però la gestió pública del conflicte i de la tensió social encara la fa més conflictiva. I l'ús de la violència vol dir usar l'exèrcit per tasques d'ordre públic, i és més, permetre que l'exèrcit no tingui un control constitucional com sí que es dona a altres països. I, per tant,
Això vol dir que els conflictes que hi ha tenen una resolució extremadament violenta perquè intervé l'exèrcit. Més repressió el que provoca són reaccions i sobretot una marginació i una radicalització social. I per tant el 19 ens trobem que Barcelona i la seva zona es convertirà en un lloc de contínua conflictivitat, entre altres coses també perquè les condicions de vida i de treball de la nova classe obrera és extremadament dures i precàries. I per tant les demandes socials són notables i les posicions patronals són força intransigents. Tot això converteix el món industrial barceloní i català en un caldo de cultiu de moviments reivindicatius, dels quals una part seran fins i tot revolucionaris. Patrons i treballadors, sense cap via de negociació democràtica, tard o d'hora havien de xocar violentament. En aquest grup hi va Fèlix Graupera, el dirigent de la patronal catalana. Torna a casa acompanyat d'un altre industrial i un inspector de policia. L'inspector cau mort, però Graupera només n'ha sortit amb una ferida lleu. De moment, perquè Barcelona s'ha convertit en un autèntic camp de batalla entre patrons i sindicalistes. En les dues primeres dècades del segle XX, la Barcelona industrial bullia. Els fabricants s'havien enriquit molt, però no volien millorar les condicions de vida dels treballadors. Per això les vagues eren contínues i la resposta sempre era la repressió violenta. I llavors va arribar la vaga de la canadenca. Era el 1919. Aquella aturada va paralitzar el país durant 44 dies. Al final, el govern va cedir i va acceptar la jornada de 8 hores. Els treballadors havien guanyat. Aquella vaga va demostrar la força del sindicat anarquista, la CNT, i va posar molt nerviosa la patronal. Estava mirant tot de publicacions obreres. Totes són de principis del segle passat i a tot arreu hi trobem articles que reclamen millores socials. Per exemple, aquí a La Protesta, en un article publicat poc després de la vaga de la canadenca, s'hi pot llegir. Diu, un carnet confederal es en ocasiones un auto de procesamiento. Un manifiesto significa una celda en la Modelo. I aquest article, com molts d'altres, no va signat perquè signar aquests articles suposava un risc altíssim de ser detingut. En qualsevol cas, la pressió obrera i l'impuls anarquista cada vegada era més gran i els amos consideraven que el govern no feia el que calia fer. Per tant, davant de tot això, la patronal va decidir actuar i va decidir anar a Madrid a presentar davant del govern gairebé un ultimàtum. Els va rebre el president del govern, que llavors era Antonio Maura. I aquest és el document que els empresaris catalans li van lliurar i que avui es guarda aquí en el seu arxiu familiar. I en aquest document, Graupera i la resta d'empresaris diuen que volen intervenir directamente en cuanto les afecta y de mantener sus propios derechos por todos los medios si quien está obligado a garantizarlos, es a dir, el govern, no se decide a hacerlo. I així ho van fer. Van reclutar un grup d'assassins a sou i al cap de 8 dies van fer el primer atemptat. El primer objectiu dels pistolers de la patronal van ser els líders sindicals. Però els anarquistes no es van quedar amb els braços creuats. Van reaccionar amb la mateixa violència i van començar a fer atemptats contra els dirigents patronals, com en Fèlix Graupera. En aquells anys 20, els carrers de Barcelona s'assemblaven cada vegada més als de Chicago. El
bar Vicenç, uns joves anarquistes passen la tarda prenent cervesa i parlant de Bakunin i la Revolució Russa. Un d'ells és Carles Bort, té 20 anys i està afiliat a la CNT. I avui, Carles Bort és l'objectiu escollit pels pistolers de la patronal. No l'han mort pels pèls. Al cap d'uns dies tindrà un nou ensurt. Aquesta vegada serà la policia qui el detindrà. Sabem les peripècies de Carles Bort perquè durant els 4 anys llargs que va durar el pistolerisme no va parar d'escriure cartes als pares. I ara es guarden aquí, a l'Ateneu Enciclopèdic Popular, l'arxiu més complet del moviment anarquista a Barcelona. Mireu com descriu la seva detenció. Diu: "Nunca, como en aquellos momentos, he sentido el aterrido frío de los fusiles acercarse a mi cara." En les cartes també hi ha moltes proclames polítiques, molt de l'estil de l'època. Per exemple, aquí es dirigeix als patrons i diu: "Sois como lobos sedientos de noble sangre obrera." Diu: "Si vuestro látigo vuelve a fulminar cobardemente en las espaldas del obrero, si queréis sangre, la tendréis." Però, és clar, Carles Bort en aquells moments tenia 20 anys i aquestes cartes també hi ha molts moments de sentit de l'humor. Per exemple, aquesta, en què comença dient: "Queridos padres, os sorprenderá esta carta tan larga", i l'escriu en aquest paper. Clar, escrivia en el paper que tenia en cada moment. O bé aquí, que es despedeix descrivint el lloc on va passar la major part d'aquells anys del pistolerisme, que és la presó Model. Diu: "Vuestro hijo Carlos, pensión Modelo, cuarto 38, no hay ascensor." El govern i la policia no eren pas neutrals. Deixaven fer els pistolers de la patronal, però perseguien els anarquistes. A tots els que detenien els tancaven a la presó Model i estava tan plena que el govern va haver de fer servir com a presó alguns vaixells del port. Però el pitjor va arribar quan el governador civil va aplicar el que es coneixia com la llei de fugues. Posaven en llibertat un pres, però només aparentment. Quan sortia al carrer, els guàrdies el mataven per l'esquena i després declaraven que havia intentat fugir. I això és un fragment d'una altra carta de Carles Bort, que escriu: "Estem acostumats al règim d'excepció constant a què se'ns té condemnats. Estem acostumats a totes les mesures arbitràries. Però el que no estem acostumats és a ser joguina d'un governador i encara menys de la patronal, que és, com si diguéssim, governador i patronal, el mateix." Carles Bort va poder sortir en llibertat. Per allunyar-se del pistolerisme, es va allistar a l'exèrcit i el van destinar al nord d'Àfrica. Però el noi havia agafat una bronquitis a la presó, se li va complicar i va morir al cap d'un any. Després de gairebé 5 anys de pistolerisme, el resultat és esfereïdor. La xifra d'atemptats és altíssima. En total, més de 400 víctimes mortals. Els més afectats van ser sindicalistes i anarquistes, amb més de 170 morts, mentre que els patrons en van morir uns 40. I això sense comptar els ferits ni els atemptats frustrats, com el de Carles Bort o el de Fèlix Graupera. Si ho sumem tot, això ens dona 945 persones afectades. És a dir, en 5 anys, una cada dos dies. El pistolerisme es va acabar amb la dictadura militar de Primo de Rivera. L'exèrcit va reprimir encara amb més contundència els treballadors i va ficar de cop centenars d'anarquistes a la presó. I d'aquesta manera, la patronal va poder prescindir dels pistolers. El pistolerisme que apareix a principis del segle XX és una clara manifestació, per una banda, de la inexistència de polítiques socials per part dels governs, la inexistència d'una sensibilitat social per part dels patrons, la inexistència d'una política d'ordre pública conciliadora i l'existència, diguem-ne, d'una radicalitat obrera. Mira, el pistolerisme significa la crisi de l'Estat, directament. El pistolerisme és la privatització de la violència.
El moment en què es privatitza la violència, l'Estat fa fallida. I l'Estat va fer fallida definitiva el juliol del 1936. La democràcia va patir un intent de cop d'estat militar que va fer esclatar la guerra civil més violenta de la història. A Catalunya, l'exèrcit va quedar desfet i els milicians van marxar al front per lluitar contra els rebels. La violència no és només al front, també s'instal·la a la rereguarda. Fèlix Graupera, l'impulsor del pistolerisme patronal, ha sobreviscut tots aquests temps de violència, però aquesta nit d'agost la sort li canvia de cop. En els tres primers mesos de guerra, a la rereguarda van resultar mortes, com en Graupera, 4.000 persones. Després del 18 de juliol i amb la guerra en marxa, a cada poble es va constituir un comitè revolucionari, al marge dels ajuntaments. Aquests comitès dirigien els canvis revolucionaris i això sovint incluïa les execucions dels que consideraven enemics de la revolució. Qui controla aquests comitès? Mai se sap, perquè teòricament han de ser els propis civils els responsables dels seus actes. Però aquesta responsabilitat dels seus actes és molt prima. És molt prima perquè s'usa bé per impulsar mesures, noves mesures revolucionàries que des d'aquests nous òrgans de poder es van decidint i, per tant, que passen per des d'atacs a propietat privada fins a atacs a persones. S'aprofiten per passar comptes entre antics enemics. S'aprofiten per actes delictius. S'aprofiten per humiliar possibles enemics. S'aprofita per moltes coses. Perquè al darrere de tot això no hi ha un sistema de control que digui exactament com s'ha de fer aquesta, com s'ha d'exercir aquesta violència que deriva d'una situació revolucionària. Aquest és el bosc del Lledoner, al costat de Vallirana. En plena dictadura franquista, aquí van erigir aquest monument en record de la trentena de persones de la comarca que hi van ser assassinades. Francesc Oller ha estudiat la història d'aquells anys, però el seu pare la va viure. Ara té 92 anys, només en tenia 15 quan va començar la guerra. La primera vegada que em van matar set, sé que va venir un camió de forner, a buscar-los. I estava dalt al pis i vaig sortir al balcó per veure el camió, però els portaven tapats amb una manta. Però vol dir que els van venir a recollir aquí, amb el camió? Sí, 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 amb el camió, i els van portar al cementiri de Vallirana. I mentrestant van cavar una fossa allà a un camp d'oliveres i en cavat els van portar a la fossa. Llavors Vallirana no arribava als 1.000 habitants i aviat el cementiri va quedar petit per enterrar tots aquells morts, que a més no eren ni de Vallirana, sinó d'altres pobles del voltant. Aquí hi havia un camp d'oliveres, que en deien les oliveres del Mansió. I aquí es va fer la fossa per enterrar els morts que mataven allà al Lledoner. I estava aquí mateix, la fossa? Sí, estava en aquest tros de camp que hi havia aquí, aquest tros de camp. Exactament, no sé si més cap aquí o més cap allà, perquè el carrer aquest no existia. Els tapaven en calç, perquè no podien tornar a tapar les coses, perquè n'hi havien cada setmana, n'hi havien, i els anaven cobrint en calç viva. No podien tapar i destapar a cada moment. Sí, que tenien la fossa oberta, sí. Tiraven uns morts... I els cobrien, els difunts amb calç. I després a sobre tiraven més. Sí.
Ja fa un any que ha començat la guerra. Els assassinats de la rereguarda han disminuït molt. Després del caos dels primers mesos, el govern de la Generalitat ha recuperat el poder i controla la situació. I ara vol fer una cosa insòlita. Investigar oficialment tots aquells crims. Els veïns de Vallirana han advertit que hi ha una fossa comuna en un camp d'oliveres. El jutge Josep Maria Bertran de Quintana comença a fer l'aixecament dels cadàvers. Vol saber qui són i qui els ha mort. Cadàver de sexe masculí. Edat aproximada de 50 a 60 anys. Prim. 1,53 d'alçada. Cabells negres, gairebé desapareguts. Fractura maxil·lar superior, costat dret. Forat a la regió umbilical. Això és la roba que portava, sí. El cadàver. Es prenen mostres de cada una de les peces que portava. Del calçotet, la camisa... La camisa, ratlles, blava, pantaló i el monedí de pell que s'ha conservat fins ara. O sigui, clar, retallaven del cadàver una mica del pantaló, una mica de la una camisa... Una mica de mostra de tot plegat. Per després poder facilitar la identificació per part dels familiars o... Clar, per part dels familiars. I, ha... I de cada un fan aquesta fitxa? De cada un fan la fitxa. Sí, sí, de cada un. I n'hi ha que, a més, es pot veure com aquella persona l'agafen i la porten a matar, perquè és que objectes que portava en aquest cas, no? En una butxaca de l'americana es troben retall de diari de La Vanguardia, una participació de loteria, un moneder de pell, etc. No? Una fulla de candidatura d'Esquerra Republicana, d'eleccions del 16 de febrer. Aquesta persona no li van buidar les butxaques. Un tiquet del ferrocarril... Metropolità i tramvia. I un cupó dels secs. Exacte. Del 2 de desembre al 35. Entre tota aquesta documentació, també hi ha les cartes dels familiars desesperats buscant els seus parents morts i exigint justícia. El meu germà, Emili Güell, fou agafat sense cap motiu, quals característiques són les següents. Talla regular, complexió robusta, color sa, cabell negre... El cosí meu, benvolgut, de professió apotecari, les senyes del qual eren estatura regular, calb, una mica prim, tenint de més 44 anys, així com duent camisa... Un cop s'identificaven els morts, començaven a buscar els culpables. En el cas de Vallirana, el jutge Quintana va aconseguir imputar a dos presumptes assassins. El mateix va fer en d'altres pobles de Catalunya. Però aleshores es va descobrir una nova fossa a Sitges. Aquest n'és el sumari. I aquella investigació va fer aturar tot el procés. A la fossa de Sitges hi van aparèixer 59 cossos. El jutge Quintana va començar el procediment habitual. Primer va identificar els cadàvers i després es va posar a buscar els autors dels assassinats. El resultat d'aquella investigació va fer que el jutge Quintana ordenés la detenció de militants de PSUC, Esquerra Republicana, Estat Català, POUM, CNT. En total va processar 30 persones i per alguns va decretar presó sense fiança. I aquesta és la fossa que investigava el jutge. Arrel d'aquelles detencions, tota la pressió mediàtica se li va tirar al damunt. Per exemple, La Vanguardia deia: "Los detenidos por hechos revolucionarios deben ser puestos en libertad. La revolución hace cosas bien hechas y mal hechas, pero que no son precisamente señaladas como delito." I per acabar, els mateixos detinguts van fer pública una carta en què es defensaven dient que aquells morts eren fruit d'un procés revolucionari que havia emparat el mateix govern de la Generalitat. I deien: "El proceso llamado de los cementerios clandestinos es lo más monstruoso que podía darse. Estamos seguros de contar con la solidaridad activa de todos los hombres revolucionarios y antifascistas." Total,
que la investigació d'aquella fossa el que va demostrar és que en aquella guerra, la pitjor que s'havia viscut mai, el país no estava preparat per una operació exemplar com la del jutge Quintana. Recordeu només com de complicada va ser l'obertura de fosses no fa pas gaire, a principis del segle XXI. Les ferides que allò va obrir i això que havien passat més de 70 anys. Doncs imagineu-vos fer-ho en aquell moment, enmig de la guerra i enmig de les tensions entre republicans, socialistes, comunistes, anarquistes. Allò era complicat. Les pressions es van fer insostenibles i al final el govern català va cancel·lar totes les investigacions. Els 30 acusats per la fossa de Sitges van quedar en llibertat. El jutge Quintana va abandonar la judicatura. Acabada la guerra, va marxar cap a l'exili i va morir a Mèxic. Costat d'aquella violència a la rereguarda republicana, hi va haver una altra, la que infligien els revoltats franquistes als territoris que anaven ocupant. I aquesta violència va ser sistemàtica i planificada. Primer bombardejaven les cases i la població civil, com va passar a Lleida l'abril del 38. Quan les tropes franquistes van entrar-hi, la ciutat estava en ruïnes i bona part de la població n'havia fugit. I així i tot, els ocupants hi van aplicar una repressió implacable i indiscriminada. Avui, al cementiri de Lleida, s'hi recorden tots els morts d'aquells anys. Aquí hi ha la fossa dels morts de la rereguarda, els mateixos que va investigar el jutge Quintana. I aquí hi ha els morts pel franquisme. Durant els primers anys, acabada la guerra, el règim franquista va executar més de 4.000 republicans. Només al cementiri de Lleida s'hi van enterrar més de 500 víctimes. Totes van ser detingudes i afusellades pel govern de Franco. I aquelles víctimes avui reposen aquí. Però en el moment de la mort encara s'hi va afegir un altre patiment. En els familiars no els van donar permís ni per recollir els cossos ni per celebrar una cerimònia fúnebre. Apenes els van deixar posar aquestes creus, però sense ni la data ni, evidentment, el motiu de la mort. I encara més, als anys 50, les despulles d'algunes d'aquestes víctimes les van traslladar al Valle de los Caídos, a prop de Madrid. I encara hi són. Als anys 50 del segle passat, ningú no s'atrevia a alçar la veu. Qualsevol podia ser un policia infiltrat i un comentari contra Franco et podia dur directe a la comissaria. Fins i tot, el govern donava les porteries dels pisos de protecció oficial a antics militars perquè fessin d'espia de les converses dels veïns. Traslladen un detingut a la sala d'interrogatoris de la comissaria de Via Laietana. La llista de recursos per fer-lo parlar és interminable. Tot val per treure informació del detingut. El de les Octavilles, no? Bueno, l'espera el protagonista de l'última història d'avui, un dels homes més temuts de Barcelona. El comissari Antonio Juan Creix. Coincidències de la vida. Només 500 metres més avall de la comissaria, ara hi ha la seu de l'Associació d'Expresos Polítics del Franquisme. Durant la dictadura, Enric Pubill i Lluís Martí Bielsa eren comunistes.
Tots dos van ser condemnats a presó i tots dos van passar per les mans del comissari Creix. Què en recorda? Bueno, el Creix, sí. Jo recordo un element amb una cara d'aquelles que podríem dir-ne que està feta a cops de martell, però mal feta, amb uns ulls saltons aquí, que semblaven uns ulls de boig quan t'estava interrogant i et deia paraulotes i hijo de mala madre, amb altres paraules més fortes i tal, insultant-te. Una persona molt agressiva. Amb el comissari Creix es tractàvem de tu. Tenien molta, molta confiança. Jo vaig estar 12 dies i en 12 dies em van, pels còlculs que he fet, 62 interrogatoris. Et cridaven, a lo millor, en un dia tres vegades, fossin les 2 de la matinada, les 3 de la matinada, t'invitaven a seleccionar quin mètode volien que emplés, amb una col·lecció de fuets que ja tenien penjats allí amb un quadre. Recordo una galleda plena d'aigua amb una corda de pou que després feien servir. Sempre tenia idees noves. Des d'una vegada que em van fer seure en un sillón de barber, em van lligar els braços com una cadira elèctrica i em van enrotllar un cable elèctric al coll per electrocutar-me. Sempre eren 3 o 4 i s'alternaven fent de bon i fent de dolents. Deja el pobre xaval, hombre, que ell no sabe nada i d'això. I el mateix que havia dit això, pegava una patada a la cadira, tiraven a terra i aleshores és quan jugaven a futbol amb tu. I tu, inconscientment, el que et anaves a protegir eren les parts, perquè ells anaven a buscar les parts, a buscar la part del fetge, es picava molt aquí davant el pit, m'entens, molts cops de puny, i tot per això, per fer-te declarar i denunciar a companys que tu poguessis haver conegut i que no els volies denunciar. Amb tot el que passava a les comissaries, no és estrany que els militants clandestins fessin tot el possible perquè no els enxampessin. Aquests són diversos manuals que circulaven clandestinament amb indicacions sobre què s'havia de fer per no ser detingut i, si eres detingut, com havies d'actuar. Per exemple, respecte a la detenció, diu que acostuma a ser de matinada, de 1 a 3, así el detenido se altera con más facilidad y es colocado en situación de inferioridad psicológica. I respecte als interrogatoris, diu, la policía te hará preguntas a quemarropa, varias a la vez, sin dejarte casi responder para desconcertarte y mantener la tensión. Diu, tú no intentes responder, no hables. Quien mucho habla se pone en disposición de decir todo lo que sabe. Y después, sobre la tortura. Diu, los primeros golpes duelen, después ya no. Piensa que no quieren matarte. Nunca habrás sido tratado con tanta violencia y con tanto desprecio. Pretenden que pierdas la dignidad y que te doblegues. Si no hablas, los fatigas, los cansas y los vences. A la impremta clandestina que tenia Lluís Martí Bielsa s'imprimien octavilles contra Franco. I si tenia una impremta ja era perillós, encara ho era més repartir aquells fulls de propaganda política. I això què fem? Posem això allà? Per això els lluitadors clandestins no van parar mai de fer servir l'enginy. Com per exemple aquest invent, la palanca, que els permetia fugir abans no es descobrís l'acció. Què us sembla? Ara hi posem potser ja l'aigua aquí? Dintre? Sí, ja. Quant la costa que facis? Què et sembla? Aviam. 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 Això? Deixem una mica? Sí. Això ja, ja estaria. Aviam. O sigui, encara l'idea és... Ara l'idea és que vagi reixant l'aigua a poc a poc. Trec el xiclet? Perquè quan el pes del toet sigui més gran que el pes que tingui pot, segur que es tombarà i les tovetes cauen. I ara marxem. Dotzenes i dotzenes de milers de persones detingudes, processades, condemnades,
milers de persones depurades del seu lloc i l'existència d'un règim de control i de pràcticament de terror. Cal recordar que s'està en estat de guerra fins a l'any 48 i que només hi ha la justícia militar per jutjar tots els delictes contra la seguretat de l'Estat. Per tant, no és un moment de pau, és un moment de revenja i de passar comptes de forma massiva. El franquisme vol la destrucció de tot allò que no li és afecte. I, per tant, munta un sistema repressiu com mai havia existit. Un sistema repressiu extrem. Ara sí, amb unes forces policials poderosíssimes. Jo crec que és el moment que les forces policials són més fortes a nivell espanyol. Deixa de ser violenta la societat, no? El que passa és que la societat està aterroritzada, està en un règim de terror. El comissari Creix no parava, tot eren èxits. Per exemple, l'any 66, centenars d'universitaris de Barcelona es van reunir al convent dels Caputxins, de Sarrià, per fundar el Sindicat Democràtic d'Estudiants. Quan el comissari Creix ho va saber, va fer assetjar i assaltar el convent. És el que després es va conèixer com la Caputxinada. La majoria de participants van acabar a comissaria. La Caputxinada va representar un gran èxit pel comissari Creix. Després el van traslladar al País Basc i allà va tenir un nou èxit perquè va detenir els autors del primer atemptat d'ETA. Però, de cop, les coses van canviar. El franquisme s'estava acabant i el comissari Creix es va convertir en un personatge incòmode pel règim. Tan incòmode que d'un dia per l'altre el van acusar de malversació de fons. Aleshores, el comissari va anar picant les portes de tots els coneguts i, desesperat, va adreçar una carta llarguíssima el que llavors era el governador civil de Barcelona. Si heu viscut la transició, el recordareu, Rodolfo Martín Villa. I en aquesta carta li demanava ajuda i, invocant els serveis prestats, deia coses com «Creo que no me merezco esta medida tan draconiana». I en Martín Villa va fer alguna cosa? Doncs no. L'home més temut de Barcelona es va retirar i va envellir jugant a la petanca amb altres jubilats. I al final es va morir d'un atac de cor. I és que els temps havien canviat molt de pressa. La gent havia perdut la por. I molts dels que havien rebut pallisses a les comissaries franquistes ara encapçalaven les manifestacions. I aviat serien representants dels ciutadans. I serien diputats. I fins i tot presidents. I tot sense violència. Les coses s'han de canviar. Les coses es canvien. Ara, l'ús de la violència es mostra com una via equivocada, com una via que no permet dur a terme el canvi. Perquè, tot i que pugui donar un triomf molt immediat, el que tu crees a partir d'haver aconseguit el poder o d'aconseguir a través de la violència, t'impedeix realment fer un canvi democràtic. Per tant, en aquest sentit, jo crec que una de les coses que ens pot ensenyar la història és que canviar requereix i s'ha de fer a base d'una màxima participació ciutadana. Durant molts segles, mentre Barcelona va viure enmig de les muralles, tenia quatre portes d'accés i a cada porta hi havia una forca on penjaven els condemnats. Però les autoritats van decidir aixecar una nova forca, la cinquena. Això era més o menys aquí, al final del carrer Finestrelles i no gaire lluny del nus de la Trinitat. Per aquí passava el camí que venia del Vallès i connectava amb Barcelona. I aquella forca, aquella quinta forca, servia per advertir el visitant de com les gastaven les autoritats amb els infractors. I com que això era tan lluny de la ciutat, la gent va començar a fer servir una expressió que encara avui es diu.
Això està a la quinta forca. És una bona expressió per un país que dels últims 300 anys n'ha viscut almenys 250 sota la violència. Avui, el sistema vigent, democràtic, ha permès tenir un estat de dret i tenir altres vies de reivindicació i de protesta i també garantir que les institucions armades no cometin excessos. Però sense anar més lluny, els nostres avis encara recorden les èpoques en què la violència era el pa de cada dia. Ja se sap, mai no s'està del tot immunitzat contra la violència. Adéu-siau, fins una altra.